Estimada Míriam, arribaràs lluny sent qui ets. No fa falta que miris al teu voltant. Seràs part d'un canvi que ajudarà a transformar el món. I potser ara no t'ho creuràs, però seràs una referent, pel teu talent, passió i perseverança, que és molt valenta, que tot i no tenir un referent a casa, és molt valenta en tots els aspectes, que pot seguir tot el que es proposi si en té ganes. Si tu creus en tu mateixa i veus el talent que tens, el saps desenvolupar i saps créixer en el teu àmbit. Amb molta decisió i perseverança, els objectius són fàcils d'aconseguir.